Avui us proposo que fem un dibuix màgic. I què necessitem per fer un dibuix màgic? Lo primer de tot, fulls, aquarel·les, un pinzell amb un got d'aigua i el més important, una cera blanca. Si no en teniu, sempre podeu utilitzar una espelma com aquesta. El primer que hauríem de fer és el nostre dibuix. Amb la cera blanca, dibuixeu tot allò que vulgueu. Podeu fer un dibuix figuratiu o abstracte. Podeu endevinar el que estic dibuixant? També podem escriure paraules secretes, que de moment no es veuen, però més endavant, quan hi afegim el color, es veuran. Un cop fet el nostre dibuix, només ens queda pintar-lo. Per això agafem el pinzell, triem un color, el que més us agradi, i comencem a pintar. No passa res si taqueu la taula. L'aquarel·la se'n va fàcilment amb un drap humit. És important que pinteu tota la superfície del full. Així quedarà més xula, perquè l'únic que es veurà en blanc serà el nostre dibuix. Ja ho tindríem. Aquest seria el resultat final del nostre dibuix. Ara només l'hem de deixar secar. En podeu fer tants com vulgueu. I amb colors molt variats. Aquí teniu un altre exemple. Doncs bé, espero que l'activitat us hagi agradat. Ens veiem al proper programa.